Sí? Nikki, tens la Paula per aquí? Paula, truquen de recepció. Ara no puc. Diuen que és important. És que no puc deixar això. Pregunta què passa. La Paula no s'hi pot posar. Què passa? Et puc ajudar jo? Ok. Si ho entes bé, hi ha una dona que acaba d'arribar de la Índia que diu que t'ha de veure urgentment. No pots baixar tu? No, et volem veure tu. Mira, que no baixi, perquè si baixo em sentirà. No l'agafis, no l'agafis. Sí? Nikki, torno a ser jo. Segur que no pot baixar la Paula? És que estan insistint moltíssim. Ok, ara li dic. Torna a ser vera tu. Però què passa? Diuen que baixis així, que puguis. Escolta, sembla important. El congrés ha caigut a la pitjor setmana de la meva vida. Però si sempre t'ha encantat trobar-te amb altres investigadors i posar-te al dia aquestes coses. Seguim aquí, va. Què passa? És tot tan irreal. Has tornat a saber d'aquella dona índia, no? Has parlat amb els teus pares? No vull saber res dels meus pares. Ei, tampoc no et passis. Que no em passi? Però com em pots dir que no em passi després del que m'han fet? Però han sigut uns bons pares, això no ho negaràs. Què significa ser uns bons pares? Nikki, ei. Perdona, arribo tard. Fas molt mala cara, mia meva. Per quin pas vas? Estic fent el segon rentat. Perfecte. T'has de cuidar, eh? No et pots passar les nits en blanc pensant en els teus orígens. Ja m'ho estàs explicant tot ara mateix. Ai, no sé. És que és molt complicat. No crec que passi una nit. Casat. Indi. Ai, aquesta sí que és bona. Un indi perquè ajudi a descobrir d'on ets. No te'n riguis, que prou feina tinc. És que és diferent, però no sé si em convé. T'agrada? Molt. Tot se'm convé, ja està. No se'n parli més.